Ja feia anys que no nevava. Tot i així, a qui no li agrada la neu? Sempre he pensat que dibuixa un paisatge fascinant. Des de ben petit m'he considerat una persona bohèmia i somiadora. I qui més m'ha ajudat a ser-ho ha estat la fotografia. No puc deixar sola la càmera en cap moment. Aquell dilluns em vaig aixecar d'hora i vaig aprofitar per anar a fer unes fotografies al bosc que hi havia al costat del poble. El sol ja s'havia despertat i la neu de les muntanyes lluïa més que mai. Semblava un matí qualsevol, propi dels llargs hiverns, però mai hauria pogut imaginar que el recordaria tota la vida. Caminava fent fotos a l'entorn, quan vaig escoltar el soroll d'unes passes. Vaig veure com, de cop i volta, una figura femenina s'anava acostant a mi. Es tractava d'una noia vestida amb tan sols un vestit de tirants que li arribava als genolls. Li vaig preguntar qui era i què feia allà vestida d'aquella manera. Però ella em mirava estranyada i s'apartava. Només em va contestar quan li vaig preguntar el seu nom. Amb una veueta fina em va dir com es deia, Aurora. Ja era tard. Vaig fer-li una foto i em vaig acomiadar. La sorpresa va ser que, en arribar a casa i analitzar les fotos que havia fet, no em vaig trobar cap on hi sortís una persona. L'Aurora no havia deixat cap rastre de presència a l'objectiu. Era com si hagués desaparegut. L'endemà la vaig tornar a veure i, fent veure que no havia vist res estrany, la vaig saludar i li vaig tirar una bola de neu. Per sorpresa meva, ella s'hi va tornar. A poc vaig començar a sentir-me segur al seu costat, a confiar en ella i a creure en el petit miracle que ens havia permès conèixer-nos. Però un dia, mentre parlàvem, va desaparèixer davant dels meus ulls, sense deixar cap rastre. No sabia què havia passat i, espantat, vaig marxar corrents cap a casa. No sabia com reaccionar. L'Aurora semblava estar lligada estretament al meu interior i, tot i així, desapareixia. Desapareixia de les meves fotografies, però també de la meva vida. Engegant l'ordinador, vaig buscar les dues primeres paraules que em van venir a la ment: Aurora i bosc. Un dels primers resultats que vaig veure era una pàgina web sobre éssers fantàstics. Un sol clic em va transportar a una pàgina plena de mitologia i vaig llegir que les aurores, d'origen nòrdic, eren éssers mitològics poc coneguts arreu del món. Es mostraven com a figures femenines, habitant en indrets com estanys, boscos o llacs. La seva principal característica era que només sortien quan a l'indret on hi habitaven i feia molt de fred o estava nevat o congelat. Ara ja sabia la veritat. La vaig seguir buscant i buscant, però no apareixia. Vaig recórrer tota la zona diverses vegades, desesperadament mirant cada racó d'aquell maleït paratge. Em vaig rendir. Sabia que no la tornaria a veure mai més. Ja havia passat gairebé un any des del moment en què vaig conèixer l'Aurora per primera vegada. D'ella no en vaig saber res més després de buscar-la durant més de 2 mesos. No em vaig quedar ni tan sols un símbol, una petita traça tendra de totes aquelles enigmàtiques trobades. Un lleu record. I d'un moment a l'altre, com havia succeït sempre, tot va canviar. Caminant amb una amiga pel bosc, em va sobresaltar un estrany soroll que semblava emergir de les profunditats de l'aigua.
M'hi vaig acostar i vaig veure l'Aurora que, vestida de la mateixa manera i amb aquelles mans tan fredes, sortia de dins a l'aigua d'un petit llac. No sabia com reaccionar, així que ens vam quedar mirant durant uns minuts. Fixament, sense presses. Per fi l'havia trobada. Per fi, després de tants mesos batallant amb la memòria, tornava a ser al meu costat.